Un home ha mort en un incendi que s'ha declarat aquesta matinada a Cardedeu. Els veïns del bloc han estat els primers en adonar-se'n. Empezamos a sentir ruidos fuertes de muebles quebrándose y rompiéndose, como explotando, y el humo. El humo se empezó a llenar la vivienda de humo. Salimos corriendo los de la familia, le avisamos al resto de los vecinos. Nuestro vecino de arriba falleció, desgraciadamente, no lo pudieron reanimar. Él es, seguramente, el, no es oficial, pero lo que decían los bomberos es que seguramente el monóxido de carbono, además, era una persona con movilidad reducida, con asma. Els veïns han intentat entrar al pis on s'havia iniciat el foc, però finalment els bombers han hagut de trencar una finestra per poder-hi accedir. Han salvat la dona, però no han pogut fer res per la vida de l'home. El bloc sencer amb 22 veïns ha estat desallotjat, però pels vols de les 6 del matí les famílies ja han pogut tornar a les seves vivendes. Sembla que el foc s'ha iniciat a la cuina per raons que encara es desconeixen.